Si els sembla, donem inici a la roda de premsa posterior al Consell Executiu d'avui amb els diferents acords de govern que hem aprovat. En primer lloc, el Govern aprova el Pla General de Seguretat de Catalunya 2016-2019, que garanteix la seguretat de les persones, els béns i el medi ambient. El pla integra les previsions generals de riscos, les actuacions i els mitjans, inclosos els de seguretat privada, en matèria de seguretat ciutadana, emergències, seguretat viària i d'altres que afectin la convivència ciutadana i la seguretat de les persones, els béns i el medi ambient. L'elaboració del pla ha tingut en compte les línies estratègiques del Departament d'Interior que el conseller va presentar a la Comissió Parlamentària sobre els objectius i actuacions del Departament l'11 de febrer d'enguany. També s'ha comptat amb les recomanacions del Consell de Seguretat, les dades de l'Informe de Seguretat a Catalunya i l'enquesta de Seguretat Pública de Catalunya. Una de les novetats del pla és precisament la seva vigència, que passa a ser de 4 anys, fins ara era de 2, la qual cosa permet incloure actuacions de més llarg recorregut. Les actuacions i objectius del pla són els següents: el desenvolupament de polítiques preventives i la prevenció de la radicalització, així com la col·laboració dels diferents actors de la seguretat, inclosa la ciutadania, i la protecció dels col·lectius més vulnerables. Com a projectes més destacables podem mencionar la priorització de la lluita antiterrorista, la previsió de nova convocatòria de Mossos d'Esquadra, la posada en marxa del registre de les policies locals i vigilants, la revisió de la velocitat a les carreteres, l'aprovació del Pla de Seguretat Viària 2017-2019, el desenvolupament i la implementació d'un sistema d'alerta per a les víctimes de violència de gènere, la revisió i difusió del Codi de Bones Pràctiques en seguretat privada, l'enfortiment de la protecció civil en el territori, el Pla Estratègic de la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvament o el fet d'aprofundir també en els estudis de formació universitària i superior a través de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. El Govern aprova el Pla Nacional de Compra Pública d'Innovació 2016-2020. Els departaments de la Generalitat i el conjunt del sector públic hauran de destinar a la compra pública d'innovació l'any 2017 com a mínim el 0,5% de l'import de les contractacions realitzades l'exercici anterior. Això suposa un canvi cultural important en la manera de comprar, que vol potenciar la innovació com a clau per impulsar l'economia i la competitivitat del país. A partir de la contractació pública, les administracions podran demanar productes o serveis que encara no existeixen en el mercat, la qual cosa suposarà obrir noves oportunitats per a les empreses que hauran de proposar solucions en l'àmbit de la recerca, el desenvolupament i la millora dels serveis públics. Aquest pla s'emmarca en l'Estratègia Europa 2020 i en la iniciativa Unió per la Innovació. S'executarà en coordinació amb el Programa de Compra Pública d'Innovació del RIS3CAT, que compta amb un pressupost de 50 milions d'euros del fons FEDER pel període 2014-2020. Aquest canvi de concepció, la manera de comprar, requereix d'una especialització també en la formació dels treballadors públics i per això es preveu un pla de formació integral pels compradors i gestors de la contractació de l'administració de la Generalitat i del sector públic. Tota la contractació vinculada a aquest pla haurà de contenir i haurà de respectar les clàusules de contractació socialment responsables, socials, d'igualtat, ambientals, d'acord amb la normativa de contractació pública. Es crearà també una comissió de seguiment i d'impuls del pla dirigida des del Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda, presidida pel director general de Patrimoni de la Generalitat. El Govern ha aprovat avui destinar 3,7 milions d'euros al programa Catalunya Emprèn. Aquesta xifra es destinarà a atendre la convocatòria corresponent a l'any 2016 de subvencions pel finançament del programa integral de foment a l'emprenedoria que s'emmarca en el Catalunya Emprèn. Són uns fons que tindran caràcter plurianual i la peça fonamental d'aquest programa és, com deia, el foment de l'emprenedoria, una xarxa que permet a la Generalitat fomentar-la en el conjunt del país, en tant que integrada per un conjunt d'entitats vinculades a la creació d'empreses disseminades arreu del territori. El programa Catalunya Emprèn va ser posat en marxa l'any 2012 amb la missió de promoure la cultura d'empresa a Catalunya. Des d'aleshores ha fomentat diferents iniciatives que han generat llocs de treball. És una iniciativa transversal del conjunt del Govern, amb mesures enfocades al foment de la cultura emprenedora o a l'impuls de la internacionalització d'aquestes companyies, entre d'altres qüestions.
El govern destina 1,8 milions d'euros al conveni de col·laboració amb les cambres de comerç per tal de seguir col·laborant amb el govern en la consolidació de l'economia catalana. Un acord que és un pas previ a la formalització del conveni que permetrà aquesta col·laboració entre les cambres i la Generalitat en aspectes com l'impuls de la internacionalització de les empreses, el foment de la indústria o la promoció del comerç i el turisme. El govern crea una comissió per impulsar que Barcelona sigui la seu de l'Agència Europea del Medicament, a partir d'una comissió amb presència dels departaments de Vicepresidència, Economia i Hisenda, Salut, Afers, Relacions Institucionals Exteriors i Transparència i Empresa i Coneixement. L'Agència Europea del Medicament és una agència de la Unió Europea, actualment amb seu a Londres, atenent l'interès estratègic de la indústria farmacèutica i que ja l'any 1992 ja es va presentar la candidatura de Barcelona per optar a ser la seu d'aquesta agència. El govern ha decidit impulsar-la novament, atès també l'interès de la indústria farmacèutica catalana, que és la cinquena més productiva de la Unió Europea dels 15 i sector estratègic de la nostra economia. Actualment a Catalunya hi ha ubicats 230 laboratoris farmacèutics, xifra que representa gairebé el 50% del total de la indústria farmacèutica ubicada a l'Estat. Som, per tant, una potència en la producció farmacèutica i és aquest un sector altament competitiu. Des del govern s'instarà també a la resta d'institucions catalanes i també als grups parlamentaris perquè puguin sumar-se en aquesta proposta. Avui, amb motiu del Dia de l'Orgull LGTBI, la Generalitat de Catalunya expressa el seu compromís en la lluita contra la discriminació per raó d'identitat de gènere i orientació sexual i és per això que el govern ha aprovat un manifest en defensa de les persones LGTBI. El manifest recorda que, tot i que el marc legislatiu arreu del món ha progressat en el reconeixement dels drets del col·lectiu, 76 estats encara avui prohibeixen i persegueixen aquestes persones. També el text fa referència als terribles fets d'Orlando, com un exemple que la lesbofòbia, l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia segueixen sent vigents i global. El govern celebra els avenços socials i normatius en aquest àmbit que s'han produït en els darrers anys. Remarquem que Catalunya ha estat pionera en el reconeixement dels drets LGTBI amb l'aprovació de la Llei 11/2014. Finalment, el manifest convida a totes les administracions i institucions catalanes i al conjunt de la ciutadania a sumar-se a la celebració d'aquesta jornada internacional penjant la bandera de l'Arc de Sant Martí. El govern adequa la Comissió del Pla Integral d'Atenció a les Persones amb Trastorn Mental i Addiccions a l'actual estructura de la Generalitat, una nova composició que s'ajusta als canvis de denominació però també de competències dels diferents departaments de la Generalitat de Catalunya. La persona titular de la Secretaria de Govern passa a ser el president d'aquesta comissió interdepartamental que podrà proposar que hi assisteixin representants d'altres departaments, tant d'aquells que formen part del propi pla com d'altres departaments de la Generalitat, quan la matèria que es tracti sigui objecte d'aquestes. També persones externes que per la seva vessant tècnica, pels seus coneixements professionals o de coneixement, puguin aportar valoracions d'interès en aquesta comissió. Un nomenament també aprovat avui a govern, el del senyor Marc Rialp com a director general de l'Autoritat Catalana de la Competència. Nascut a Barcelona l'any 1977, Marc Rialp és doctor i enginyer superior en telecomunicacions per la UPC. La seva carrera professional s'inicia l'any 2012 al Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya, on va ser investigador associat fins l'any 2008. És expert en la regulació de telecomunicacions en el marc europeu i espanyol i en la gestió operativa d'operadors de telecomunicacions, assessor d'estratègia per diferents administracions públiques, ha estat guardonat amb la beca d'alt potencial i per emprenedors d'ESADE i és coautor d'un llibre de divulgació científica. I per acabar, tot i que no es tracta estrictament d'un acord de govern, el conseller d'Empresa i Coneixement, el conseller Baiget, ha informat el conjunt del Consell Executiu de la important inversió d'Amazon al Prat, que s'ha conegut fa poca estona, una operació en la que s'ha estat treballant al llarg dels darrers 3 anys a través d'un servei d'acompanyament i d'assessorament. Un dels aspectes cabdals ha estat precisament la localització d'un emplaçament òptim per aquesta inversió. Comportarà 1.500 llocs de feina de qualitat en els propers
3 anys, i voldria remarcar que aquesta és la inversió més gran a Catalunya en termes de creació d'ocupació dels darrers 5 anys. Valorem com a govern la importància d'aquest projecte, tant pel volum d'aquesta nova ocupació com per l'aposta decidida d'una empresa estrangera tan estratègica com és Amazon. I dit tot això, passo a la seva disposició per les preguntes que vulguin formular. Endavant. Hola, bon dia, consellera. La meva pregunta fa referència al 9-N. El jutge ha tancat la instrucció del cas, manté les acusacions contra el president Mas, les conselleres Ortega i Rigau per prevaricació administrativa i desobediència. Ens agradaria saber quina és la primera valoració que fa el govern sobre aquesta qüestió i especialment si veu intencionalitat política quan hem sabut d'aquest cas just 48 hores després de les eleccions. Per descomptat que hi ha intencionalitat política. De fet, és un judici polític des del primer minut. Això ha estat així des del primer minut i ho hem denunciat sempre. Es tracta de moviments tàctics que sempre beneficien els mateixos. Les decisions de fiscalia o l'aparició de determinades notícies. Vull recordar, i aquests dies ho hem pogut comprovar, com es va intentar des de les clavegueres de l'Estat que no es poguessin posar les urnes aquell 9 de novembre, però es van posar i va ser tot un èxit i ens en sentim molt orgullosos com a govern de la Generalitat. Però de la mateixa manera sentim molta vergonya. Jo crec que tots els demòcrates s'haurien de ruboritzar, no només per les filtracions que hem conegut en aquests darrers dies, on es constata que s'ha volgut criminalitzar, s'ha volgut embrutar la honorabilitat de persones només pel fet de defensar una causa tan noble com és el sobiranisme, com és l'independentisme. Tot el suport, tota la solidaritat als membres de l'anterior govern, al president Mas, a les conselleres Ortega i Rigau, al conseller Homs, per aquesta imputació. No cal dir que com a govern hem exigit en tot moment l'arxiu d'aquestes diligències. Considerem que és un judici polític amb una clara intencionalitat política que a més es veu tristament barrejat amb les filtracions, insisteixo, que hem conegut en els darrers dies i que ens haurien de fer reflexionar molt i molt del perquè de tot aquest procés i també del perquè en què determinades informacions apareixen, en quin dia, en quin moment i a qui beneficien. Sí, portaveu, aquí darrere encara a les cabines de ràdio. M'agradaria saber sobre el tema que comentava ara de les escoltes i les gravacions que hem anat coneguent en els últims dies. Demà, amb tota probabilitat, el Parlament revocarà l'encara director de l'Oficina Antifrau. M'agradaria saber si les intencions del president i del govern, per tant, són les de nombrar o proposar, en aquest cas al Parlament, un nou director de forma immediata o sobre el debat que s'ha generat també en els últims dies sobre l'eficàcia d'aquesta oficina, si optarien per obrir un debat sobre si s'ha de modificar alguna cosa al respecte. Gràcies. Bé, en tot cas, el que sí que és segur és que demà el ple del Parlament de Catalunya decidirà sobre la destitució del senyor De Alfonso i, per tant, té les seves mans, el Parlament de Catalunya i el vot dels diputats i diputades, d'acabar amb aquesta anomalia, que és que una persona com el senyor De Alfonso dirigeixi l'oficina antifrau. A partir d'aquí i a partir que això es produeixi, haurem d'esperar a demà i no podem avançar aconteixements, això ho ha de decidir el Parlament de Catalunya, que és el mateix que en el seu moment va decidir per unes determinades majories donar-li l'aval per poder dirigir aquesta oficina. Com a govern ens creiem en la necessitat que existeixin organismes d'aquestes característiques, efectivament que vetllin per la transparència, que vetllin per les bones pràctiques i que lluitin contra el frau en el conjunt de les administracions i del conjunt del país, lògicament. Haurem d'afrontar aquest debat amb molta calma, amb molta reserva, i és evident que caldrà afinar molt a l'hora de trobar un perfil per tal de poder dirigir aquesta oficina. Vull recordar que el càrrec va estar vacant durant un temps a partir de la desaparició de l'anterior director de l'oficina antifrau, que va ser nomenat pel president de la Generalitat, efectivament,
creient que aquesta era una persona que complia els requisits i que estava perfectament capacitada per dirigir l'oficina. I posteriorment el Parlament de Catalunya, amb una majoria molt important, va donar-li aquest aval. Anem pas a pas, però en tot cas estem molt frapats i estem molt indignats per les informacions que hem anat coneixent en els darrers dies. Avui mateix encara ens ressonen a les nostres orelles i demà és el Parlament qui té l'última paraula sobre aquest episodi tan lamentable. No sé si hi ha alguna pregunta més a les cabines, ho dic per fer-ho per ordre, disculpi. Hi ha alguna pregunta més? Doncs endavant. Si voldria saber, arran del cas de les escoltes, d'una banda, la reacció del fet que el Congrés hagi vetat la compareixença del vicepresident i d'altra banda, si des del govern, més enllà que el Parlament pugui cessar-lo, si es té previst emprendre alguna iniciativa que podria passar, per exemple, que els Mossos d'Esquadra obrissin una investigació o no. Bé, acabem de conèixer també aquesta sorprenent decisió de la permanent de la mesa del Congrés de Diputats on s'ha considerat que el ministre Fernández Díaz no ha de donar explicacions i per tant no ha de comparèixer davant d'aquesta comissió permanent en relació als fets de les escoltes que en els darrers dies ha publicat Público. Forma part d'aquests tristos episodis que hem anat coneixent. No podem entendre com des de formacions polítiques, altra cosa és el Partit Popular, que en tot moment ha mantingut el seu suport en el ministre en funcions, però ens costa d'entendre el posicionament d'altres formacions polítiques, com és el Partit Socialista Obrer Espanyol, com és Ciutadans, d'impedir les explicacions que els ciutadans exigim, el govern de Catalunya exigeix, formacions polítiques exigim, per tal de conèixer tota la veritat sobre aquestes filtracions. I insisteixo, demà el Parlament de Catalunya, que és a qui pertoca, celebrarà aquesta votació sobre aquest procés de destitució i és evident que a partir d'aquí el govern haurà d'obrir una reflexió sobre l'oficina i sobre com es pot recomposar la confiança en una institució tan important com és aquesta, i això passarà lògicament per analitzar quin tipus de perfil i quina sortida se li dona a la situació. Què més? Endavant. Després del resultat de les eleccions del passat diumenge i coincidint que a la segona quinzena de juliol, el 15 de juliol, hi ha una assemblea de l'ANC en què presumiblement volen optar pel camí de la Ruy, creu que, vista les noves circumstàncies, aquest potser serà el camí que s'ha d'emprendre i, en tot cas, el govern està a favor d'iniciar aquest camí? El govern veu absolutament reforçat el full de ruta i el mandat democràtic del 27 de setembre després de les eleccions del passat diumenge. De fet, les forces sobiranistes i que conformen aquest govern de Junts pel Sí incrementen en un punt el seu suport a les urnes i, per tant, el govern considera que comptem amb un gruix de diputats i diputades, aquests 17, per treballar en favor del full de ruta i de les llibertats de Catalunya. El sobiranisme català, insisteixo, full de ruta, mandat democràtic del 27 de setembre, no només manté, sinó incrementa la seva força i, per tant, els seus suports democràtics. Com vam explicar dimarts passat, el full de ruta manté totalment la seva vigència. No ens belluguem del camí que hem previst i en el que estem treballant activament des del govern de Junts pel Sí
i també des del Parlament, amb el grup parlamentari majoritari que dona suport al govern, el grup de Junts pel Sí. El full de ruta, també ho hem dit en diferents ocasions, no contempla el referèndum unilateral d'independència, però com hem dit també en altres ocasions, és evident que hem d'estar amatents a les propostes i als plantejaments que es formulin, en aquest cas, atenent a la seva pregunta, des de la societat civil, en aquest cas la proposta que s'ha plantejat des de l'Assemblea Nacional, però el govern veu reforçat el seu plantejament i el seu full de ruta i, per tant, el camí emprès el continuem amb forces renovades després de diumenge. Sí, una mica un dels propers reptes que té el govern plantejat els propers mesos és, després de l'estiu, la moció de confiança, una mica la qüestió de confiança. A partir d'ara el govern com ha començat a treballar, com es planteja aquesta cita important que hi ha al setembre? Doncs bé, aquesta és una qüestió en la que estem treballant i continuarem treballant en les properes setmanes per part del president, que és qui presenta efectivament aquesta qüestió de confiança en el si del govern de Junts pel Sí i també, lògicament, a nivell parlamentari amb el grup majoritari que dona suport al govern. Aquesta serà una qüestió a desenvolupar i a treballar, insisteixo, en les properes setmanes. Com ja es va dir en el seu moment, no hi ha cap acord previ amb cap altra formació política. Aquest és un plantejament que es fa de manera molt personal des del president i des del conjunt del govern de Catalunya i en el que, insisteixo, hi treballem i hi treballarem intensament. Al costat d'altres reptes, com representa el propi dia a dia del govern i totes les situacions que, com es pot imaginar, es van produint, però evidentment en aquest cas d'una manera cabdal. Sí, la Generalitat tindria alguna preferència sobre pactes de govern després del 26J? No, això és una mica el que després del 20 de desembre, com que les eleccions es van repetint, ara ja per segona vegada, ja ens vam trobar molt amb aquest plantejament, què preferia el govern de Catalunya. I el que els hi he de dir en aquest cas és que el govern de Catalunya el que desitja és algú a l'altra banda amb qui poder dialogar i algú que no tingui por de parlar, de seure en una taula i d'abordar directament el repte polític que té plantejat Catalunya, que respecti el mandat democràtic del 27 de setembre i el full de ruta que a nivell de govern i a nivell de Parlament s'ha plantejat. Però sí que aquest 26 de juny ens mostra com a Catalunya es vota diferent del conjunt de l'estat espanyol. Ja he dit abans que el govern veu reforçat el full de ruta i el mandat democràtic del 27 de setembre a partir dels resultats obtinguts per les formacions polítiques que conformen aquest govern de Junts pel Sí. I el que és obvi també és que el 20 de desembre es va certificar la defunció de la tercera via i aquest 26 de juny es veu també com es certifica la defunció del referèndum. Ho dic pels plantejaments que s'estan fent a nivell de formacions polítiques d'abast estatal. A partir d'aquí, preferència cap, però sí voluntat de tirar endavant amb aquest full de ruta i, lògicament, i això correspon a les formacions polítiques i no al govern, doncs evidentment que els vots de les formacions sobiranistes, independentistes, no serviran en cap cas perquè es perpetuï en la presidència del govern espanyol el Partit Popular i el senyor Mariano Rajoy. Si no hi ha res més en català. No hi ha cap més pregunta en català, no? Si Doncs poguéssim tot seu. fer en castellà una valoració del tema del 9N i del fet de que el ministre d'Interior, per un altre costat, no hagi de comparèixer per donar explicacions.
Se trata de un juicio político y con una clara intencionalidad política desde el primer minuto, desde el primer momento. Hemos asistido a movimientos tácticos que siempre benefician a las mismas personas y a las mismas siglas, desde las decisiones de la Fiscalía, pasando por la aparición de noticias o de filtraciones en momentos muy estratégicos. Sabemos que desde las cloacas del Estado se quiso impedir que el 9 de noviembre hubiera urnas en Cataluña, pero hubo urnas y la jornada fue todo un éxito y nos sentimos muy orgullosos. Pero de la misma manera sentimos mucha vergüenza y todos los demócratas deberían ruborizarse con las filtraciones que hemos conocido en los últimos días, con un claro intento de criminalizar, de ensuciar la honorabilidad, de construir pruebas falsas para perjudicar a personas que simplemente defienden la causa independentista, que es una causa totalmente noble. Como Govern de la Generalitat manifestamos todo nuestro apoyo y toda nuestra solidaridad al presidente Artur Mas, a las conselleras Ortega y Rigau, al conseller Homs y a todas las personas que se han visto investigadas o que han podido ser perjudicadas a través de las cloacas del Estado. Hemos exigido siempre el archivo de las diligencias, de las actuaciones del 9 de noviembre, porque no estamos ante ninguna causa delictiva, ni deben sentarse en el banquillo personas que no solo son inocentes, sino que son demócratas en mayúsculas. Sobre el hecho de que el ministro de Interior no vaya a comparecer para las declaraciones. Pues dentro de este sentimiento de vergüenza, deberíamos incluir lo que nos produce conocer que en la Diputación Permanente de la Mesa del Congreso de los Diputados, 3 formaciones políticas, el PP, pero también el Partido Socialista Obrero Español y Ciudadanos, hayan decidido que el señor Fernández Díaz no deba dar ninguna explicación por las supuestas filtraciones. Es muy grave, es muy lesivo, es muy tóxico para la democracia que se produzca este bloqueo a unas explicaciones que exigimos todos los demócratas, que exigimos desde el Govern de Cataluña, que exigen formaciones políticas para conocer toda la verdad. Sí, si poguéssim recuperar també, sisplau, la valoració de les eleccions, la lectura que em feia, en castellano, perdón, la lectura que hacía en referencia a la hoja de ruta independentista. ¿A la, perdón? Es que no he oído la última En parte. referencia a la hoja de ruta, como qué bien. efecto tienen Sí, las sí. elecciones de ahí. Sí. Bien, en relación a las elecciones del pasado domingo, las formaciones soberanistas que conforman el Govern de Junts pel Sí ven incrementado su apoyo en las urnas. Un punto más, 17 diputados y diputadas que trabajan en favor de la hoja de ruta soberanista y del mandato democrático del 27 de septiembre. Por lo tanto, el soberanismo en Cataluña mantiene su fuerza. La hoja de ruta se ve reforzada, como decía, y este gobierno pues, con fuerzas renovadas para continuar trabajando como estamos haciendo hasta ahora, desde el Govern, pero también desde la formación mayoritaria en el Parlament de Catalunya, en favor de la hoja de ruta. Sí, perdoni, però no estava en el moment present, en el moment de les preguntes en català. Li volia preguntar, només per matitzar un tema, si el Govern de Catalunya pensa emprendre algun tipus d'acció legal en contra del director de l'oficina antifrau. Acció legal, vull dir, o sigui, no políticament, que ja ho hem entès, o bé demà a través del grup que els dona suport amb la seva revocació en el Parlament de Catalunya. Pensen emprendre alguna acció legal? Gràcies. El govern no s'ha plantejat cap acció legal en aquest sentit. El que sí que entenem és que és el Parlament de Catalunya a qui li correspon demà la decisió sobre la seva destitució, com deia abans, per posar fi en aquesta etapa trista al capdavant de l'oficina antifrau de Catalunya. És el Parlament de Catalunya qui va correspondre, diguem-ne, que l'aval democràtic per la via dels vots en el senyor De Alfonso, i és el Parlament, i en formem part
com a govern, lògicament, del Parlament, i ens sentirem molt nostra la decisió que demà prendrà el Parlament de Catalunya. Perdoni, també, així com el Ministeri de l'Interior a través de la Policia Nacional ha obert una investigació, des del govern s'han plantejat de fer el mateix per la via dels Mossos d'Esquadra? Aquesta és una qüestió que hem d'estudiar detingudament, ho farem de manera serena. Entenem que han anat apareixent informacions un dia rere l'altre i volem tenir el conjunt de la fotografia sencera abans de prendre qualsevol decisió. El que sí que hem fet és exigir la dimissió del ministre Fernández Díaz i, per descomptat, no podríem entendre que aquesta persona continués al capdavant d'un ministeri, de cap ministeri, i evidentment tampoc del Ministeri de l'Interior, pel flac favor que està fent les seves actituds, que venen de lluny, per altra banda, en el conjunt de la democràcia. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, moltes gràcies.